Que é? Cavalo? Ah, aqui vem cá para baixo. Servido, não? Sim, senhor. Ai, hostia. Deu. No, jo vaig veure per la una, no és un corriol, és una pista ampla. Sí, és que hi pugen des de baix al poble. No, que de baix, no ve aquí. Val, això és més alt que encara. Sí, home, aquí estem a dalt, jo. Val. Aquí és el cap de la tuca. Val. Llavors, un altre dia, vull dir, quan veia pista per darrere, i baixem... Sí, però bé. Val, i ara aquest camí, que és aquí. Collons. Sí. Val. I després ja veiem la carretera. Val. Bueno, aquí on sigui molt d'allò, a poc a poc, eh? Sí. Però ja... Guapa. Sí, allà, per allà. Sí. I després hem baixat cap aquí. Sí. Sí, perquè més o menys anem per allà. Bueno, molt bé, xiquet. Peta. Hòstia. Aquesta, això que era una estació també? La segona? Això, la cafeteria. Ah, una cafeteria. Val. Val, sí. Molt bé. Bueno. Ja per on baixarem per aquí i després ja cap avall. Bueno. Sí. Clar, és que això ho coneixeu tot també, i clar, és això. Vull dir, en fi, fins aquí podem arribar, per aquí, per allà. Va. Hola, noi. Thank you.
clar. Sorrió la baixadeta. Bueno, molt bé.